Mare hem monitorat l'aigua disponible al sòl agrícola per les comunitats de regants del Segarra-Garrigues i la Terra Alta. Utilitzant dades dels satèl·lits SMAP i Landsat de la NASA i algoritmes implementats a ISARSAT, hem generat per la primera vegada mapes de sequera a una resolució innovadora de 100 metres. En el projecte també s'han utilitzat dades del Menut, el segon nanosatèl·lit de la Generalitat de Catalunya, posat en òrbita en el marc de l'estratègia New Space. Amb elles, ISARSAT ha generat mapes d'humitat i temperatura del sòl amb intel·ligència artificial amb una resolució pionera de 5 metres. Aquests mapes mostren diferències d'humitat dins dels camps i entre els camps i camins, millorant significativament les eines actuals. El projecte Mare mostra l'impacte directe que tenen les tecnologies New Space en la gestió de la sequera. Cal destacar també la importància de la col·laboració público-privada i les sinergies fetes en el marc del projecte, coordinat per l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya amb la col·laboració amb l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. Mare és un bon exemple de cas d'èxit de com les dades satélitàries ajuden a resoldre problemes actuals. Des d'Aigües del Segarra-Garrigues gestionem la xarxa de distribució del sistema de reg de la nostra zona regable. Per optimitzar aquest recurs tan escàs com és l'aigua, per nosaltres és important conèixer l'estat d'humitat del sòl de les nostres finques. I és aquí on nosaltres utilitzem els mapes del projecte Mare i en som usuaris finals. D'aquesta manera podem saber el grau de sequera que hi ha en les nostres finques. Només amb un clic, des de l'ordinador, tenim a l'abast aquests mapes que són un bon punt de partida per decidir quanta aigua cal aplicar i quan. La metodologia de Mare, combinada amb intel·ligència artificial, ens permetrà en el futur generar una millor monitorització de la sequera, proporcionant dades d'humitat del sòl a la zona de les arrels. L'objectiu és continuar oferint solucions sostenibles per als grans reptes del territori.